L'any 1949 el Mercat Central de Reus s'obria les portes. 75 anys després i després de moltes transformacions per adaptar-se als nous temps, l'edifici es vestirà de festa per commemorar l'aniversari i per agrair a totes les persones que dia rere dia donen vida al mercat. L'acte principal serà el 18 d'octubre a 6:15 de la tarda amb la celebració oficial, un gran berenar popular a càrrec d'Alfons Sisterer, on es repartiran 75 quilos de coca de forner en honor a l'aniversari. El cor jove de l'Orfeó Reusenc, dirigit per Albert Galcerà, serà qui amenitzi una festa a la qual tothom està convidat. Des de l'Ajuntament han volgut destacar la importància dels mercats per la ciutat de Reus i diuen que continuaran treballant per fer créixer el potencial d'aquests comerços com l'obertura del mercat a l'exterior. Crec que és una reivindicació i una visió col·lectiva als nostres mercats municipals. Tenim dos mercats que són potents, que tenen vides dinàmiques molt actives i diferenciades també, que els fa especials a cada un d'ells. I per tant, nosaltres com a govern municipal el que estem intentant treballar és aquestes diferents dinàmiques dels dos mercats municipals perquè cadascun d'ells brilli amb les seves pròpies característiques. Per la seva banda, els paradistes han volgut agrair als veïns i clients que fan possible continuar funcionant després de tants anys i remarcar també la funció social dels mercats. Els que ja sou habituals a passejar pel mercat ja el coneixeu. El mercat no deixa de ser un moviment, un cultiu social on passa tothom, des del més ric, el més pobre, des del de més esquerres, el de més dretes, el que no té ni idea de res, aquí estem tots. Vale? I estem supercontents de que això pugui continuar sent així. I això és un gran potencial amb el qual estem supercontents de poder-hi treballar. Les activitats del 75è aniversari del mercat s'iniciaran el 3 d'octubre i duraran tot el mes, amb tallers de cuina, espectacles de show cooking i música en directe. A més, també es faran activitats en el marc de la Fira Expo Reus amb propostes de degustació a productes artesanals.